El pròxim rival del Joventut en Lliga CB i en la darrera jornada és el Montbus Obradoiro. El conjunt gallec encadena 2 victòries consecutives i està en les seves mans seguir una temporada més en ACB. A la 21-22 va derrotar el Joventut als 2 partits de fase regular, després d'haver encadenat diverses derrotes consecutives en els anys anteriors. Tenen 3 jugadors molt destacats. Howard, germà del jugador de Baskonia, és un tirador i en el darrer partit 17 punts amb 4 triples van ser crucials. Scrap, un alè amb passaport britànic, és dels jugadors més regulars i més polivalents de tota l'ACB. I Pustovoy, l'exjugador del Barça, és el pivot per emblema, el pivot defensiu, el pivot que anota i sobretot reboteja moltíssim i que posarà les coses molt complicades ante Tomic. Compten amb una banqueta bastant reduïda degut a les baixes i amb diversos jugadors per sobre els 25 minuts. Veurem si tenen forces per intentar l'última victòria a casa seva i que ens pugui assegurar la salvació. Per part del conjunt d'en Dani Miret, Andrés Feliz va poder jugar i molt bé i segurament serà el seu darrer partit, com també ho seran per Evans i Andrews, que s'espera que siguin implicats fins al darrer moment. Ante Tomic es troba bé. Prey va jugar minuts, Russis està encertat, Crack segueix evolucionant i sembla que el conjunt de Dani Miret està optant per un equip més ràpid, més elèctric i sobretot buscant millor l'encert de 3. Serà important saber jugar, com dic, el joc interior, no deixar que entrin en combustió els seus exteriors i sobretot el tirador Howard. I farà molt bé la penya de ralentitzar el partit en el moment que caigui. El Montbus Obradoiro no és un equip que anoti masses punts i no és un equip que tingui grans tiradors, però farà bé de saber jugar i optimitzar sobretot el rebot defensiu, evitar segones oportunitats i poder controlar i córrer. La penya, en mans d'un Vives que va estar molt bé i d'un Ribes que pot estar encertat, hauria de deixar la 17a victòria. És superior al Montbus i acabar la temporada amb bon sabor de boca hauria de ser el millor segell per Dani Miret.